Bon dia, avui ens trobem al Poliesportiu de Sant Vicenç de Montalt i com cada any, Instituts de Catalunya fan una trobada de música i dansa. Hem volgut saber una mica més sobre aquesta iniciativa i per això tenim amb nosaltres la Rosa Maria Pérez i la Francina Turón, dues de les organitzadores d'aquesta trobada. Bon dia, Rosa Maria, Francina. Quan comença aquest projecte? Aquest projecte comença l'any 2000, que ens vam trobar una colla de músics que organitzaven una trobada d'aquest estil, però en diferents llocs del món. Hi havia les Illes Shetland a Escòcia, hi havia la Gascunya francesa, hi havia Northúmbria a Anglaterra, Catalunya i Burkina Faso a l'Àfrica. I ens vam trobar 11 músics d'aquests 5 llocs diferents, aquests 5 països, i vam començar a treballar danses conjuntament. En aquell any, quants vam tenir d'alumnes? Jo crec que uns 10.000 alumnes, 10.000 nanos, van aprendre danses d'aquests 5 llocs que he dit, i a partir d'aquí sempre ho hem seguit fent. O sigui, des de l'any 2000 que tenim aquest projecte engegat. Han estat els pioners d'aquesta trobada? Bé, els pioners han estat la Francina i jo, no? Que ens vam trobar amb aquest afer del Making Music on the Line, que així es deia el projecte, i vam decidir continuar-lo a Catalunya amb alumnes de diferents instituts, amb profes d'educació física i de música. Per què vau crear aquest projecte? El projecte original, que és el que hem dit, el que hem parlat totes dues, que és el Making Music on the Line, el va crear Oxfam Intermón per celebrar que l'any 2000 tots aquests països que estàvem sobre el meridià zero entràvem junts i, per tant, perquè no fos que només compartíem l'entrada de l'any, sinó que compartíem més coses. I es va fer aquest projecte que es deia On the Line, on es feien obres de teatre conjuntes, música i danses i moltes altres activitats. I com que allà vam trobar una manera diferent de fer les classes, una manera diferent de fer treballar els alumnes i ens va agradar i vam veure que engrescava, ho hem seguit fent d'una manera o d'una altra, hem seguit quasi bé cada any. Crec que va haver-hi una parada d'un parell d'anys, però la resta hem seguit treballant. Com ha evolucionat aquest projecte? Bé, aquest projecte ha evolucionat des d'aquesta internacionalització que teníem en diversos països, a fer-ho a Catalunya, amb diferents instituts i també amb diferents alumnes, inclusiu alumnes de primària, de 5è de primària, l'últim 5è i 6è de primària, fins a inclusiu algunes vegades primer de batxillerat. I a més fent, com hem vist avui, que alguns alumnes toquessin i els altres veiessin i també donar una cultura de les nostres tradicions i d'altres països europeus. Com es pot participar en aquesta trobada? O sigui, la gent quan miri el reportatge, on s'ha d'adreçar? Això tenim el que se'n diu un grup de treball per professors, que és el punt de trobada del professorat que vol treballar aquestes danses, professors d'educació física o de música, o fins i tot d'alguna altra matèria que diguessin jo me'n veig en cor de fer ballar els nanos a la classe, doncs es troben amb nosaltres els expliquem les danses, entre tots una mica decidim quines danses es faran aquell any, quina música es podria trobar i llavors nosaltres som els que ho treballem a les aules i organitzem, diem, quin dia farem la trobada, el lloc, etc. O sigui que es tractaria de buscar quin és el grup de treball, i això ho organitzen des del CRP del Masnou. És un centre de recursos pedagògics, per tant, un s'hauria d'adreçar aquí, el Centre de Recursos Pedagògics del Masnou. I tenim un blog que es diu Eduquem amb ritme. I per finalitzar, li veieu futur a aquesta trobada? O com veieu el futur d'aquesta trobada? Bueno, el futur d'aquesta trobada penso que ha de ser, és infinit, tant com els professors vulguin continuar. De fet, aquesta trobada, com veiem, té molts aspectes interdisciplinars i hi ha sempre profes que hi volen participar. Per tant, ens agradaria molt que el futur fos infinit, no? Fins que el grup i els profes continuïn volent aportar la cultura tradicional i popular com a coneixement cultural en els seus alumnes, no? I ja, per afegir a tot, amb música en viu, no?
amb música en viu, que ahir que reivindicàvem un dia sense música, doncs perquè per les qüestions econòmiques que tant ens malmeten a aquesta àrea, no? doncs que això pugui continuar sent possible. Jo, en realitat, el futur, l'ideal, seria tornar als orígens i poder tornar a treballar amb músics i balladors d'altres països, com vam fer aquell any. O sigui, poder estar aprenent de primera mà danses i música de Burkina Faso, de les Illes Shetland, per dir els llocs més allunyats, que són els que poder ens va fer més il·lusió tant de visitar com quan van venir els músics aquí. Això és el que va estirar molt el primer grup de nanos d'aquell any 2000. Poder ballar les danses de Burkina Faso amb els músics de Burkina Faso. I això va ser realment molt interessant. I, per tant, el futur ideal seria aquest, poder tornar a treballar amb músics, encara que no hagin de venir especialment, però poder-los localitzar per aquí i poder-los donar un sou perquè vinguin ensenyant-nos unes danses, puguin venir a la trobada, puguin participar tant de l'aprenentatge com de la trobada final.